Vodafone volem donar-nos d'alta a la teva vida, siguis o no de Vodafone. Per això, et regalem per sempre totes les trucades de cap de setmana si contractes la nova tarifa plana a tots, amb què parlaràs cada tarda sense preocupar-te del que gastes. A Vodafone volem donar-nos d'alta a la teva vida amb la tarifa plana a tots.